Jo de jove no vaig tenir l'oportunitat d'estudiar i de poder anar a la universitat. Me vaig apuntar a la UOM i la veritat que no me'n arrepentir res, és al revés. Ja no només és una experiència per aprendre més i tenir més coneixements, diguéssim, a nivell general, però també t'ajuda molt a socialitzar i sobretot el companyerisme. Jo ja dic, va ser una gran sort tenir aquest grup de companyeros tan excel·lents. Hem fet moltes de coses junts. I tot ha estat superbé, m'ha agradat moltíssim tot el que han tratat, el que és el diploma sènior genial, els tres cursos, i ara enguany també amb aquest entorn natural del Mediterrani també m'ha agradat molt. No necessites cap coneixement previ, pot ser que encara facis feina, però bueno, jo crec que és una oportunitat pues, que tenim la jubilació. És una manera de poder tenir la teva ment en funcionament i seguir fent coses. Per part meva estic encantat de UOM i ho repetiria les vegades que facin falta. I animo la gent que ho provi.